mare que tenia un fill, bajoca de tot, que havia nom Pere. Ja havia doblegat els 30 i no era estat capaç mai d'escometre cap al·lota. Sa mare li arribava a dir: hauries de veure si vas a festejar qualque poc. Jo no sé què t'hem de dir. Mira, des cap d'un parell de dies les raons siguin acabades. A festejar has d'anar. Surta d'allà on surta. I on voleu que vaja? I bon recontri. Vés a na Mariaina d'Esfil. Na Mariaina d'Esfil era filla d'una que per temps havia estat veïnada seva. I què li he de dir? Foi, que li has de dir? Tot d'una com ve que digues... Com va? Que li pegau a seure? En Pere se'n va cap a Cana Mariaina un diumenge, es cap vespre, i la troben al portal amb sa mare, que se n'anaven a l'església, i s'ho barcol l'atura. Com va? Que li pegau a seure? No ho veus tu si seguim estan dretes? I li girà l'esquena i partiren totes dues, rodaren clau i se n'anaren cap a l'església. En Pere va quedar al mig del carrer com el gat d'en Pere Canyes, fins que a la fi se'n torna a casa seva. I que? Com has anat? Malament. No li ha agradat que li parlés de seure. I d'on tornarí? Has de dir... Festejam, festejam. Ja ho diré, do? Descat d'un parell de dies se n'hi va i justament na Mariaina tengué son pare mort i ben mort com el meu faristol. Trobar la casa plena de gent, plorant o fent una cara ben trista, afina na Mariaina, se hi posa a de vora i ella, amb uns ulls com unes tomàtiques de plorar, s'hi acosta i li diu: festejam, Mariaina, festejam. Tros de vistin són por mort que es presenten sa pena i trastorn d'aquesta casa vens a cercar festejaments. Trai-lo de fora, trai-lo de fora. I la hi varen treure amb caixes destrampades. Que? Com has anat? Malament. Li he dit de festejar, però he vist un pare mort que es present. I d'on havies d'haver dit? Al cel lo vegem. Ja ho sabré per un altre pic. Descat d'una mesada i torna. Justament los troba que feien matances i començaven a deixuer el porc. Ave Maria Puríssima. Concebuda sens màcula. Com està, Mariaina? Aquí, fent-ne pudents, ja hem mort el porc. Al cel ho vegem. El porc vol veure el cel, tros de banc. Si no en dur més de fresc, que te'n pot tornar per allà on hem vengut. En Pere no tingué més remei que fer-ho així. Meam, com ha anat? Malament. Feien matances. I he dit, al cel ho vegem, com vos me vau dir. Però s'han pensat que li donen el porc. Havies d'haver dit molts i grossos. Ja ho sabré per un altre pic. Descat d'una mesada i torna justament... No, ja. S'ha acabat. Ja no t'has vist i t'has